Joana, vine. ¿No volies saber què és això que prepara l'abuelo i que està tan bo? Vine que te ho ensenyaré. Primer, agafem el got de fang, perquè té que aguantar la calor, ja veuràs. Seguidament li afegim el sucre al gust. Però tens que tindre cuidado perquè ja saps que quan més sucre, més dolç. Aixina que tampoc et passes. Triem 3 granets de cafè i els fiquem dins. Trenquem la rameta de canella i li afegim un tros. Podem ficar-li corfa de llima, però ja saps que a l'abuelo no li agrada. Quan ho tenim tot dins, li afegim un xorret bo de ron. Quan més añejo siga, millor. I ho calentem tot junt. I així ve la màgia. Agafem el metgero i encenem la barreja. Ara, comencem a donar-li voltes i voltes fins que la flama s'apague. Això vol dir que ja està cremat. Com hem preparat el cafè a part, el portem i l'aboquem al got de fang. I ja el tenim! Un carajillo dels de veritat! Ai, filla! I d'ací, al cel!